Clar. Veus? Estem preparadíssims aquí, moníssims al costat de la unitat mòbil. Que es vegi també, no?, que tenim un cotxe molt xulo. Moltes gràcies. El verd és el meu color. Sí. És la tendència, llenyataire. Sí, és el que t'anava a dir. Nosaltres estem molt bé allà al recinte de la maternitat i tenim uns jardins fantàstics, però aquí els nostres companys de la ràdio Sant Just Desvern, Déu-n'hi-do. Mira, m'acompanya el Jordi Domènech, que és el director i el presentador de la Penya del Morro, del programa que ens contraprogramen. Exacte, que és qui ens ha tuitejat. Vosaltres aquí viviu també com voleu, eh? Doncs sí, la veritat és que vivim bé a Sant Just, per què dir que no, no? Estem molt contents que hagueu vingut, moltes gràcies. Nosaltres sempre connectant amb la Com, els butlletins de Ràdio Desvern i altres hores, i tot un dia que la Com vingui a Ràdio Desvern. Ens relacionem entre tots. Escolta'm, estic amb el Jordi perquè, com us he avançat al sumari, avui la ràdio serà protagonista d'una festa major. La gent com ha de ser, com ha de ser. La gent de la Penya del Morro seran els encarregats de fer un pregó de festa major, un pregó 3.0 que es veurà en 3D. I tota aquesta terminologia del 3.0 i del 3D ens explicarà millor el Jordi en què consisteix en aquest pregó tan especial. A veure, es veurà en 3D quan estigui gravat, que això tampoc jo no les tinc totes, però allà estem. Sí. No, sí, gràcies als companys d'Istar Studi, que són els qui es van oferir a gravar el pregó en 3D, i vam dir, home, a bodes ens convides, no? I tant que el gravem en 3D, i res, llavors el penjarem al YouTube 3D, es podrà veure i tal, i res, estem molt engrescats, estem molt contents de fer el pregó de festa major. Sara, saps què vol dir això? Algú, no? Sí, és una cosa... És bonic perquè barreja això, la tradició del pregó de festa major